La següent cançó es diu Sabates, botons i limons. Raúl, per favor, posa una mica de coneixement. Sí. Poco les manetes, Tu les fiques. Relajación, relajación, relajación. ¿Cómo se hace esto? Tira. Mira, ja que esteu aquí, no sé si a l'entrada us heu fixat en les camisetes penjades, són les camisetes d'Albert i la banda dels 13. Fort d'aplaudiments, sí senyor! Aquestes camisetes les podeu adquirir a un mòdic preu, jate, si aguanteu fins al final. I per a que veieu com queden, en cos, teníem que buscar gent de gimnàs dins del grup. I qui millor que els nostres béns. Senyores i senyors, per almenys guanyeu-vos el sou d'alguna manera.
Sí, no, i de quina manera? Senyores i senyors, les camisetes d'Albert, la banda dels 13, en tots vostès. Estos cossos fornits de gimnàs. Estic suant. Estos abdominals. Este abdominal. Yeah. Fixeu-vos. Baixeu que vos puguem tocar. Baixeu que vos puguem tocar. Noche de oro suave. Agustí que hem de vendre camisetes. Ahí. Ahí. Ué, ei. Toca, tu no me quitas. Espectacular. Fort aplaudiment. Sí, senyor. Impressionant. Us han entrat les ganes de comprar camisetes o d'endur-vos a net a casa? Sou què? Sou un pack, hòstia, no me ho aconsello,